El Sant Feliuenc, el Rubí i la Pluja han estat els protagonistes avui al municipal de les Grasses, un partit que ha quedat suspès al descans amb un empat a 0 al marcador. Malgrat això, el partit ha començat i els blanquiblaus han gaudit d'aquesta doble ocasió sobre la línia de gol. El Rubí, per la seva banda, ha respost també arribant a l'àrea de Carlos, que amb grans aturades ha impedit el gol dels de Julià Garcia. L'aiguat continuava i el terreny de joc aguantava, però tots dos conjunts s'han vist influenciats per l'estat de la gespa, cada cop més pesada. El Rubí, a poc, ha anat dominant el maig davant un Sant Feliuenc que ha anat de més a menys. Sí, la veritat és que nosaltres hem començat una mica millor que ells i al final doncs, el Rubí és el líder de la categoria per alguna cosa i ens ha arronconat una mica l'àrea i ha tingut un parell d'ocasions claríssimes de gol, però sí que ha tingut un parell de més aproximacions que nosaltres. Igualat, amb forces, ells molt bé, els dies millors, jo els he vist molt bé, i nosaltres també per aguantar-los hem estat molt bé. Jo crec que hem donat sobretot 30 minuts molt bona imatge anant per guanyar-los i bueno, estem 0-0. Falta una altra prova de 45 minuts. Però conforme anava avançant el partit, el camp era cada cop més impracticable. El ruixat no s'aturava, sinó que s'incrementava. La gespa ja no podia absorbir més aigua i la pilota no rodava amb les garanties sobre la gespa, dificultant així molt el joc tant del Sant Feliuenc com del Rubí. El col·legiat Rafael Díaz Melero ha xiulat al descans i els 22 homes ja no han tornat a sortir sobre la gespa. El club i la tripleta arbitral han decidit suspendre el partit, una decisió que tots dos entrenadors s'han mostrat d'acord. El camp, quan plou tant, va acumulant aigua i a part de la pluja hi ha el vent, que són potser pitjor encara el vent que la pluja, no? Però si s'ajunten les dues coses ja la cosa fa complicada, però ja comencen a acumular-se l'aigua al camp, la pilota no corre, es queda parada, i és més el perill que de fer-se mal d'algun jugador que una altra cosa. Jo crec que hem estat coherents, l'àrbit i tots nosaltres, perquè hi ha hagut un moment que diluviava i bueno, el camp ha quedat, doncs mira, veus que no, la pilota no corre, llavors hi ha molt contacte físic i és perillós pels jugadors. Jo penso que l'àrbit ha actuat bé i els dos equips també hem estat bé. 0-0 al descans. Encara queden 45 minuts que tot apunta que es disputaran al gener abans de que retorni la competició oficial.